La Fundació Ramon Martí Bonet oficialment neix en l'any 2008 i bé, en principi som un grup d'oftalmòlegs de catalans, vull dir, hi ha gent de diferents llocs, i la idea de formar una fundació pròpia va sorgir perquè el doctor Ramon Martí Bonet, des de feia molts anys, amb oftalmòlegs que col·laboràvem amb diferents projectes d'altres ONGs i fundacions que treballen a l'Àfrica, que treballen a Sud-amèrica, sempre havia ofert un permís de cooperació internacional pagant el sou d'aquest oftalmòleg que anava doncs, 15 dies a l'any amb un d'aquests projectes. A partir del 2008, arran d'un pedit d'ajuda que ens ve de la Fundació Vicenç Ferrer, decidim crear-nos com a fundació pròpia i arrencar, iniciar-nos el nostre projecte a la Índia. I això són aquests, els nostres orígens. Jo, a part de la Fundació Ramon Martí Bonet contra la ceguera, sóc voluntària de Vicenç Ferrer. I una vegada que va venir Vicenç Ferrer aquí a Terrassa, que vam fer una exposició d'art, vaig conèixer el doctor Martí i li vam presentar a Vicenç Ferrer. Llavors, el doctor Martí i en Vicenç Ferrer van parlar i a partir d'aquest moment el doctor Martí es va interessar també en col·laborar a la Índia a través de la coneixença amb Vicenç Ferrer. Llavors, quan es va crear la Fundació Ramon Martí Bonet, com que aquí a Terrassa vam ser una mica de vincle, perquè el doctor Martí també és de Terrassa, doncs em van demanar doncs, de formar part del patronat i doncs, amb la meva petita experiència de voluntariat poder ajudar, i és el que pretenc fer. El nostre objectiu és crear programes integrals de salut visual. Això tant abarca doncs, poder receptar unes ulleres amb gent que no té cap accés i després veure que aquestes ulleres es fan i inclús financiar-les. I d'aquesta manera gent pensa que potser a l'Àfrica doncs, hi ha una òptica a 500 quilòmetres i no totes les famílies es poden pagar unes ulleres. Llavors, amb unes senzilles ulleres molta gent pot sortir de la ceguera. Penseu que una persona que necessita 3-4 dioptries per poder veure bé, doncs sense aquestes ulleres no pot treballar, no pot estudiar moltes vegades. No? I els programes d'oftalmologia integral van des de lo més bàsic, que és un tema d'ulleres, a programes de prevenció de ceguera infantil, a programes doncs, moltes vegades d'atenció precoç, és a dir, detectar nens molt petitets que ja tenen problemes de visió, a coses molt més complexes com ja és muntar un quiròfan, organitzar el treball d'aquest quiròfan, formar professionals que diàriament atenguin aquesta gent, perquè nosaltres anem allà 15 dies, 3 setmanes i marxem, i potser fins al cap de 2 o 3 mesos no va una nova comissió de professionals catalans d'aquí a treballar. No? Doncs cada vegada que es va, es forma, s'insisteix en programes de formació, d'aquesta manera és un funcionament diari d'aquest servei d'oftalmologia. Jo la primera vegada que vaig estar a la Índia com a voluntària de Vicenç Ferrer va ser l'any 2000, i em va impactar moltíssim, moltíssim, malgrat que jo coneixia molt sobre el tema doncs per ser voluntària tants anys. Potser el que més em va impactar van ser els cecs. Quan vaig estar a les escoles de Braille, la veritat és que allà no et pots contenir i, bueno, vull dir, tots els que tenim una certa sensibilitat, doncs allà ja aflora a tope, no? Llavors aquells ceguets se'm van quedar a mi clavats al cor. I quan vaig veure l'oferta del doctor Martí, la veritat és que vaig pensar en una cosa que ens deia sempre Vicenç Ferrer, que deia que la providència sempre està en marxa. I llavors en aquell moment vaig pensar, la providència ha posat el doctor Martí aquí al mig perquè aquells pobrets tinguin alguna oportunitat de veure-hi. I em vaig involucrar en cos i ànima, perquè la veritat, ja et dic, aquesta motivació amb els cecs en concret i després posteriorment amb el doctor Martí, que em va presentar la Rosa, conèixer la Rosa i conèixer la Milena, que és la que porta tot el tema de la Fundació, l'única persona que hi treballa, doncs, bueno, hi treballa com a secretària i bueno, com fa de tot la Milena. Doncs llavors, aquest vincle que es va crear amb la Rosa i amb la Milena doncs, va ser un vincle molt fort, va haver-hi una empatia ja d'inici, i la veritat és que quan em van demanar de formar part i ser patrona i voluntària ho vaig fer, per mi va ser un luxe aquesta petició. Nosaltres comencem a treballar a la Índia en l'àrea d'actuació de Vicenç Ferrer perquè en el 2007 ens ve un pedido d'ajuda dient tenim molts nens cecs, els tenim tots escolaritzats en escoles de Braille, hem fet moltes escoles de Braille, aquests nens els tenim allà
aprenem braille, però no sabem què passa, perquè en tenim molts, en tenim més de 500. I som una àrea doncs, de gairebé 3 milions d'habitants. Necessitem uns oftalmòlegs que vinguin allà, estudien això i a veure què passa. Llavors, a finals del 2007, un company meu i jo ens vam desplaçar allà, vam fer un rastreig de tots aquests nens cecs de les escoles de Braille i vam arribar a una sèrie de conclusions i a partir d'aquestes conclusions vam dir bueno, teniu un problema de salut visual importantíssim i la majoria d'aquests nens, agafats quan són molt petits, no serien cecs actualment. És a dir, hi havia nens doncs, que podien haver sigut operats de cataractes perquè una de les causes més importants de ceguera infantil és la catarata congènita. Són bebès que ja neixen amb catarata. Moltes vegades això és hereditari, és a dir, ja provenen de pares cecs o tenen avis cecs, tenen persones que ja han sigut cegues sempre per aquest problema. I també hi ha molta catarata en el recent nascut degut a problemes de malnutrició a la mare. És a dir, ens vam adonar que d'aquests gairebé 500 nens cecs, molts d'ells tenien catarata des del moment de néixer. Doncs, bueno, crear programes que s'ha pogut fer amb el temps per evitar que això passi o per agafar aquests nens quan són molt petits doncs ha sigut un dels motius de tirar endavant aquest programa. I amb aquest programa s'ha fet des d'una consulta d'oftalmologia per atendre la gent perquè no hi havia res, un quiròfan d'oftalmologia per poder operar tant amb nens com amb adults i per mi el més important és que s'han creat el que són els campus de detecció precoç. S'han creat 25 campus en l'àrea d'actuació de Vicenç Ferrer amb el recolzament de la nostra fundació, de manera que a nivell dels pobles, de les escoles, es poguessin detectar nens amb problemes de visió i que les mares, els pares, portessin aquests nens en els campus i a partir d'aquí poder-los diagnosticar, poder-los operar, si han calgut fer unes ulleres, doncs s'han fet. I s'ha pogut reduir la ceguera infantil en l'àrea de Vicenç Ferrer amb aquests 5 anys treballant en un 21%, que és una xifra doncs, bastant potent, si tenim en compte doncs, que només el 50% de la ceguera és evitable. L'altre 50%, per molt que fem, segueix sent ceguera, vull dir, no té cap solució. No? Doncs ara sóc la representant de Terrassa de la Fundació, perquè tenim seu aquí a Terrassa, al carrer Sant Pere, i és una cosa que la faig molt, molt a gust, molt contenta i molt satisfeta. I llavors podríem dir-ne el súmum de tot això va ser quan l'any passat, precisament amb la Rosa i amb la Milena i amb un altre equip de les persones que fan la detecció precoç, doncs vaig poder estar i viure in situ, estar dins d'un quiròfano, veure com tornaven la vista un cec. I això és una mica la culminació d'aquella trobada amb el doctor Martí, que vaig pensar que podia ser un fet real que aquestes criaturetes se'ls pogués ajudar. La prova és que en els col·legis de Braille, aquests que et commouen tant, s'ha reduït d'un 21-22% la ceguera infantil, gràcies a ells i gràcies a la seva tasca. Llavors, a mi això és una satisfacció molt gran, formar part d'aquest projecte i ara doncs, continuar-lo al Perú i ser la representant de Terrassa. Per mi és un honor i, si de vol, és una tasca que penso seguir fent i col·laborant doncs, amb tot el que sigui possible. I mira, és un programa que doncs, acabem de tancar perquè Vicenç Ferrer doncs, ja té un organigrama suficientment important com per poder tirar endavant sols. Evidentment, sempre que ens necessitin ells ho saben, compten amb nosaltres, el nostre recolzament i assessorament, però ara doncs, comencem un projecte al Perú i destinarem els nostres recursos econòmics cap al Perú.